La IPL és un tractament amb llum pulsada que consta de diferents filtres i gràcies a la utilització d'uns o altres filtres podem tractar diferents afeccions a la pell. Podem tractar taques a la pell com són els lèntics solars, petites efèmides de la pell, es poden inclús tractar patologies importants com els melasmes i també podem tractar sobretot arrugues fines perquè ens produeix una estimulació del col·làgen i també podem tractar telangiectàcies, petits vasos o lesions vasculars que estiguin a la pell. Posem un gel conductor i després apliquem la llum pulsada per les lesions a tractar o bé per tota la cara, en funció de la patologia o del que vulguem tractar. El pacient experimenta una visualització d'un flaix, però no fa mal. Podem notar petites fiblades, però no és un dolor intens. El ventall de tractaments que podem realitzar amb la IPL és molt ampli, per tant, en funció d'això, es requerirà aproximadament entre 1 i 3 sessions. La durada del tractament és aproximadament 15 minuts i després del tractament el pacient s'haurà d'aplicar una crema hidratant i fugir del sol durant els primers mesos després del tractament.